Juan José Moragués, doctor enginyer de camins, canals i ponts, ens parla dels reptes en la gestió de l'aigua. Bueno, en el present els reptes són fonamentalment l'organització administrativa de lo que és tot l'estat espanyol per poder prendre les decisions coherents i després el que es coneix com a gestió integral de recursos hídrics, és a dir, saber utilitzar els recursos naturals, rius, aqüíferos, llacs i juntar-los en els recursos no convencionals com poden ser l'aigua a reutilitzar, l'aigua a dessalar, per garantir aigua en quantitat i qualitat que permetisca un desenvolupament adequat de la societat. Bueno, realment, des del principi de la joventut pots ajudar a fer una gestió més sostenible. Jo m'agradaria transmetir-los tres coses bàsiques. La primera és que en qüestions mediambientals la tasca es comença per uno mateix. En segon lloc, es diria que s'informaren adequadament. N'hi ha molta mala informació i molta desinformació en el món de l'aigua. I és bàsic tindre una bona informació. I la tercera es diria que no acceptaren o no es cregueren els discursos fàcils. Els aspectes mediambientals i l'aigua en particular és una gestió complexa, és una gestió que uneix aspectes econòmics, aspectes socials, aspectes mediambientals i per tant no n'hi ha solucions senzilles. Dins del programa de la Setmana de la Ciència també s'han realitzat diversos tallers per als alumnes d'instituts que ens han visitat. Un taller de so en el que els alumnes han conegut de prop l'equip professional amb la taula de mescles i programari de tractament d'àudio. Un altre taller de formació i treball en comunicació on han après el treball darrere de les xarxes socials. Presentat per Mari Redondo i Luis López, dos titulars que estan encetant el seu projecte empresarial al Centre d'Emprenedors del Campus. Hemos estado haciendo unas pruebas con la mesa, como si estuviéramos retransmitiendo un programa en directo. En un futuro igual me plantearía estudiando porque me ha gustado bastante. Muy bien, muy satisfactoria porque de esta manera ellos, como aún están en el instituto, pues ven un poco el ambiente universitario, conocen un poco los laboratorios de la universidad y un poco también les ayuda un poquito a decidirse en un futuro qué es la carrera que les gustaría hacer. L'exposició Fotciència 10 és una mostra fotogràfica de gran qualitat que té per objectiu acostar la ciència al públic amb 50 instantànies plenes de llum i color. Fotciència va celebrar la seva 10ª edició l'any 2012 i ja s'ha convertit en una referència de com apropar la ciència a la societat mitjançant la fotografia. Es tracta d'una selecció de les obres presentades al Certamen Nacional de Fotografia Científica convocat pel Consell Superior d'Investigacions Científiques i la Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia. Són treballs de gran qualitat fotogràfica i capacitat de suggestió acompanyades per textos divulgatius de valor didàctic. En aquesta nova temporada volem presentar una nova secció que esperem que siga útil tant per als alumnes del campus de Gandia de la UPD com per als futurs alumnes. Vos presentem Coneix la teua normativa, on trobaràs les respostes als teus dubtes sobre el reglament, com per exemple: no es pot modificar el sistema d'avaluació durant el curs. Sabies que has de tindre un mínim de 42 crèdits per a superar el curs? Com a alumnes, tenim el dret de participar en organismes com delegació, permanent, claustre o comissió acadèmica. I tot això amb la col·laboració de la cap d'estudis Asun Pérez, encarregada de respondre les vostres qüestions.
I ja saps, si tens un dubte, envia un correu a telegrafies@gmail.com. La demostració de les Google Glass, innovador dispositiu dissenyat per Google que té previst el seu llançament al mercat per a 2014, ha sigut un dels actes centrals de la Setmana de la Ciència de la Universitat Politècnica de València al campus de Gandia. La presentació de la nova aposta de l'empresa ha estat a càrrec d'Alfonso Andreo, mànager de comunicació de Droiders, empresa espanyola seleccionada per Google com a dissenyadora d'aplicacions per a les ulleres. Es un cambio en el mundo de las telecomunicaciones en el sentido de cómo se obtiene o de qué manera se obtiene los datos, por así decirlo. Porque lo que es transmitir datos, pues siguen siendo transmitir datos. O sea, si el 4G sí que es más, dijéramos, más telecomunicaciones puro y duro, de ahora las redes van más rápidas. Esto, dijéramos, es un cambio en el sentido de cómo yo, esas telecomunicaciones, cómo yo me las adapto a mi estilo de vida. Pues eso está... Me gusta todo este tipo de cosas que son inmediatez y a lo práctico, por así decirlo. Y que sean en algo que en realidad, bueno, esto es lo que es aquí, no son exactamente, es el marco, por así decirlo, pero lo que son las glasses, esto. Y pesa poco y se lleva perfectamente.